coberta del Memorial de les Ciutats de Ripollet i Cerdanyola del Vallès, als treballadors i treballadores i a tots els veïns i veïnes del barri de Ripollet de Cerdanyola afectats per l'Uralita i la seva fàbrica. Aquest és un acte de reconeixement als nostres veïns i veïnes de Ripollet i Cerdanyola que van treballar a la fàbrica d'Uralita, a escassos 500 metres d'aquí. Una de les principals fàbriques del nostre entorn que va fer possible el passar de la vinya a la fàbrica. Una fàbrica que va créixer amb l'arribada de la classe treballadora d'arreu i que amb l'esforç va contribuir significativament al desenvolupament industrial de les dues ciutats, de Cerdanyola i de Ripollet. Un esforç que cal reconèixer per entendre com són avui les dues ciutats. Així doncs, parlar d'Uralita és parlar de la classe treballadora, que la sustenta els canvis industrials, socials i econòmics i la que sempre s'ha deixat la pell i en molts casos la vida. Perquè el cost va ser, i ho continua sent, massa alt. El que avui fem és sobretot un acte de memòria i un acte de denúncia. Un acte de memòria perquè és un reconeixement públic als treballadors i treballadores de la fàbrica d'Uralita i a les víctimes de l'Avian, causant d'un autèntic genocidi laboral. També és un reconeixement a les famílies dels treballadors i als veïns de Ripollet i de Cerdanyola a qui s'han manllevat la dignitat, la salut i fins i tot la vida. També és un acte de denúncia de les males pràctiques comeses en aquesta fàbrica i que els nostres treballadors i treballadores d'origen humil i de diverses procedències, els nostres veïns i veïnes estan pagant amb la seva vida el benefici d'uns pocs. Perquè en aquestes naus industrials on va tenir lloc la fabricació de materials d'amiant ciment al llarg de més de 50 anys, on la producció del fibrociment sense cap protecció per als treballadors és la responsable de malalties greus, morts que provoca l'amiant pels antics treballadors, familiars i veïns de les dues localitats. No volem deixar en l'oblit de ningú. Molts dels nostres treballadors i treballadores i els nostres veïns i veïnes no tornaran com a conseqüència d'un acte injust i criminal. Però avui aquest memorial també és un exercici de reparació cap a aquestes persones, més que necessari. Cal saber la veritat, cal fer justícia i no deixar lloc a cap impunitat. I perquè ens expliquin a tots què és aquesta malaltia, com ha afectat les seves vides, tenim aquí una sèrie de persones que us podran explicar a viva veu quin ha estat el seu peregrinatge per tota aquesta situació. Donem pas al Benedicto Martino de l'Associació de Víctimes Afectades per l'Amiant de Catalunya. Bona tarda. Buenas tardes a todos y a todas. Hoy, esta tarde, quiero dejar yo paso a un miembro de la Asociación de Afectados de Amianto en Cataluña, que es vecino de aquí esta localidad, y prefiero que sea él el que os lea un manifiesto. Fernando Saavedra. Hola, buena tarde. Gracias a todos por ser aquí. Yo voldria començar amb la frase de l'antropòloga Verena Stolke, amb la qual Tania Muñoz Cuevas, col·laboradora de la BAC, de la vaca a Xile, obre el seu treball de fi de màster sobre la nostra experiència amb l'ambient. Aquesta frase diu: si volem contribuir a resoldre situacions injustes, hem d'identificar correctament les seves causes. Doncs bé, avui tenim identificades correctament les seves causes, però hem de continuar treballant amb les solucions. A l'octubre del 2018 obríem a poca distància d'aquí la trobada internacional d'associacions de víctimes de l'amiant organitzada per la BAC i el col·lectiu Ronda. Vàrem tancar aquell acte, aquella presentació, amb la promesa institucional de disposar d'un punt de record de les víctimes de l'amiant. Visualitzar avui és imprescindible per començar a curar l'enorme ferida silenciosa oberta durant tants anys. Aquesta tarda ens reunim aquí, en aquest punt, per donar vida al memorial de reconeixement conjunt als treballadors i treballadores de la fàbrica d'Uralita Societat Anònima i a totes aquelles persones que han sofert d'una manera o altra l'impacte de la fibra assassinada a l'amiant. La història de Cerdanyola i Ripollet i voltants, com també poden ser Castelldefels o Getafe,
ens aboca a persones que van arribar fins aquí a la recerca d'un projecte de vida millor, d'una llar i d'una família. Anys després, treballadors i treballadores, veïnes i veïns van caure víctimes de lo que avui podríem qualificar d'un autèntic genocidi laboral, social i mediambiental. No es mereixien un final així. Convidem el fet d'aquest memorial que sigui modelat a les ments de cadascuna de les persones amb total llibertat. De forma individual o col·lectiva, ha de ser un catalitzador del dolor, de la injustícia, de la impotència, transformar-se així amb l'esperança, l'energia per seguir cap endavant. Les persones internacionalment compromeses avui amb aquesta causa hem de ser el cor i els pulmons de les víctimes per retornar-nos la dignitat. Hem avançat un llarg i dificultós camí gràcies a les persones que van creure que tal delicte no podia tancar-se així. Qui et va donar la vida després te la treu. Sens dubte, un progrés traïdor. Recerques mèdiques, famílies, sindicats, juristes, associacions, etc. han trigat decennis fins a demostrar que el caràcter nociu d'aquesta fibra miraculosa i a més, invertir el caràcter paternalista d'Uralita. Avui les sentències a favor de les víctimes comencen a equilibrar la balança. Encara que no s'hi retornaran la vida ni pagaran el dolor, tan sols serviran per ajudar en aquell projecte inicial de vida familiar i seguir endavant amb el cap ben alt. Queda molt a fer. La tasca informativa de l'ABAC vol alertar que l'amiant ens acompanya encara en gran quantitat de productes. Molts d'ells ja fora de la seva vida útil, que poden ser inhalats avui i que poden transformar-se en una malaltia dintre d'uns anys. La labor de desamiantat és imprescindible. Els protocols mèdics de detecció i de seguiment han de millorar notablement i les normatives s'han de complir rigorosament. Recordem que a dia d'avui encara no s'ha aprovat un fons de compensació per a les víctimes de l'amiant. Que treballadors i treballadores exposats a l'amiant fins a la seva prohibició lluiten per accedir a reconeixements mèdics preventius actualitzats i que encara no tenen reconeguda cap compensació sobre l'edat de la jubilació, com altres col·lectius que no han estat exposats a l'amiant i que encara n'hi ha processos judicials en marxa sobre víctimes domèstiques i mediambientals. Per tant, trenquem el tabú de l'amiant, trenquem-ho. Viure amb el silenci actual, conèixer-ho i no actuar ens faria còmplices del mal que faríem a les pròximes generacions. Moltes gràcies. Moltes gràcies pel teu testimoni, pel vostre testimoni, la vostra feina dintre l'associació. I ara donem pas a la Maite, veïna i afectada per la malaltia. Bona tarda. Soc Maite. No he treballat, ni la meva família ha treballat, però m'han enverinat. Soc ambiental. Quan m'ho van dir no m'ho creia. Com pot ser? Si sóc mestra, pues sí, pot ser. Ens han enverinat. El mal que ha fet Uralita no només ho ha fet als treballadors, sinó a les dues localitats on estava implantada. Hi han molts ambientals, molts que ho desconeixen, moltes persones que han mort sense saber-ho, que han sigut enverinades i molts que encara sortiran. Jo fins que no se'm va reconèixer que era ambiental, no ho vaig dir als meus veïns, perquè em feia vergonya que pensessin, mira, aquesta ho diu per veure si treu diners. No, no, senyors, jo no ho volia dir, perquè és molt dolorós que et diguin, tens càncer, però és més dolorós que et diguin, tens càncer perquè t'han enverinat, amb l'Avesto. Bueno, parlaré en nom de tots els ambientals, persones de Ripollet o Cerdanyola, els quals ens va entrar i es va enverinar les fibres de l'Avesto,
por el ambiente, simplement per viure aquí. Això ens va provocar la lluita constant amb malalties molt greus, com és el meu cas, i la mort de moltes, moltes persones. Algunes sabent que eren ambientals i altres sense saber-ho. Pertanyo al grup dels 39 ambientals que per primera vegada, amb sentència pionera en Espanya, en un judici a Madrid, que va ser el desembre del 2017, ens van donar la raó, per primera vegada en Espanya. La pena és que dels 39 només quedo jo. No sé com ha pogut passar un holocaust d'aquesta magnitud. A les notícies et diuen, han guanyat. Què he guanyat jo? Re, perquè només que va sortir la sentència, oralita, ja ho està al Tribunal Suprem. Doncs ara demano i parlo al Tribunal Suprem a veure si em veu, que estic aquí, en nom de moltes persones que no hi són. Demano al Tribunal Suprem que ens doni la raó, que pensi en les persones i no en els interessos. Oralita i els que la recolzen han d'assumir el mal que ens han fet. No demano diners. No els vull els diners. Demano justícia per tornar a creure en ella. En aquest moment no veig que la justícia sigui la mateixa per tots. Senyors del Tribunal Suprem, van córrer molt per resoldre el problema dels bancs. Tenien molta pressa, era molt important. I nosaltres què? Les persones què som? No som ningú? Nosaltres portem ja gairebé 2 anys esperant que vostès tinguin la dignitat o el temps per, sisplau, a veure si puc sentir que em donen la raó i puc tornar a tenir fe en la justícia. Tornim, sisplau, la fe amb la justícia. Facin justícia, però ràpid. Jo, mentrestant, continuaré lluitant, perquè lluitadora ho soc. Continuaré lluitant dia a dia per mantenir-me viva i continuaré per la meva vida. Agraeixo el treball de Ronda i el recolzament de l'Ajuntament de Ripollet. Són molts els veïns i veïnes que pel fet de viure aquí estan i estaran representats en aquest monument. Aquest monument és molt important per no caure en l'oblit i per restar per sempre a la memòria col·lectiva dels dos municipis. Gràcies a les associacions que han mogut el problema i a tots els que han contribuït a aquesta trobada. Gràcies. Moltes gràcies, Maite, pel teu testimoni. I ara donem pas al col·lectiu Ronda i als advocats del col·lectiu Ronda. Bé, bona tarda a tothom. I gràcies per convidar-nos en aquest acte. Molts pensareu que fa un despatx d'advocats amb un acte en memòria de les víctimes. Jo vull pensar que nosaltres hem estat convidats a aquest acte i estem presents aquí perquè crec, i sempre ho he viscut així, que som més que un despatx d'advocats. La nostra lluita contra l'amiant va començar fa més de 40 anys a través dels socis i fundadors del nostre despatx, entre els quals hi ha un aquí present, que és el Jordi Pujol, i va començar com una lluita de classe i una lluita contra el franquisme, perquè en el fons la lluita de l'amiant és una lluita de classe, en el sentit de que les persones que han estat afectades per l'amiant sempre han sigut els més pobres, sempre han sigut els treballadors, sempre han sigut aquells que no han tingut protecció. Per tant, la lluita de l'amiant ha sigut una lluita que ha anat molt amb el nostre tarannà. L'amiant va estar protegit pel franquisme i va estar protegit pel capitalisme. I gràcies a aquests dos paraigües,
ha generat el que nosaltres hem vingut a anomenar un genocidi, un autèntic genocidi laboral. Nosaltres fa molts anys, vam començar l'any 77 amb una inspecció de treball que és la que ens va permetre, ens ha permès a data d'avui poder guanyar els judicis que estem guanyant. Sabeu que hi ha uns afectats que són treballadors, el col·lectiu Ronda, aquests afectats treballadors, crec sincerament que ha aconseguit que millori les seves condicions i les de les seves famílies, i també tenim una lluita en marxa que és la lluita dels passius, que anomenem passius laborals. Deia passius laborals i passius domèstics, domèstics i ambientals, és a dir, familiars de treballadors, normalment dones, perquè la lluita de l'amiant també és una lluita de gènere, en el sentit de que les persones afectades domèstiques majoritàriament eren les dones que rentaven les robes dels seus familiars. I també és una lluita contra el medi, a favor del medi ambient i en protecció del medi ambient, perquè l'amiant també ha contaminat, com explicava la Maria Teresa, a persones que simplement vivien o treballaven a prop del focus emissor. Per tant, crec que hem intentat fer un acompanyament a les víctimes, juntament amb moltes altres institucions, juntament amb estudiosos com el doctor Tarrés, que ha fet una feina inestimable a l'hora de plasmar epidemiològicament quines són les conseqüències de la lluita amb l'amiant. Jo crec que hem de donar un missatge d'esperança en el sentit que estem fent justícia. A poc a poc, lentament, a vegades, molt sovint, els nostres clients no poden veure com acaben els seus procediments. Molts dels que esteu aquí us conec, molts sou vídues, vidus, orfes, i per tant, nosaltres hem intentat acompanyar aquest dolor en la mesura del possible i intentar que es fes justícia amb els mitjans que tenim. És una lluita de David contra Goliat, però en realitat nosaltres som molt més forts que ells, perquè nosaltres us tenim a tots vosaltres. Sí que crec que hem de fer una crida a favor de l'associacionisme, és a dir, nosaltres us animem a més de venir aquí, formeu part d'associacions, formeu associacions, treballeu des del carrer per conscienciar en la qüestió de l'amiant, perquè és la manera, nosaltres podem guanyar judicis, però les lleis es canvien i els assumptes es guanyen al carrer. Per tant, a l'hora que nosaltres us diem, ostres, nosaltres al jutjat estem intentant fer justícia i ho estem aconseguint a poc, també us animem a tots a que us poseu d'acord, a que consciencieu els vostres veïns, a que feu actes. Nosaltres com a col·lectiu Ronda sempre estareu, us acompanyarem en tots aquests actes que feu, perquè en el fons és la nostra lluita també, però hi ha una part de carrer que nosaltres no la podem fer. Us podem ajudar, però no la podem fer. Per tant, animar-vos, missatge d'esperança, animar-vos a que us feu associacions, a que feu feina al carrer, i nosaltres seguirem fent aquesta lluita als jutjats, que és la part que ens toca. Per tant, gràcies a tots per venir, i molt orgullosos de que s'hagi per fi construït un espai on les víctimes tinguin un lloc en aquestes poblacions on l'amiant ha fet tant de mal a les famílies i als propis afectats. Gràcies. Pas al Jordi Andrés, el creador del memorial. Hola. Bueno, com a fill d'una família que treballava a l'Uralita, pues hem vist els efectes que ens ha creat Uralita. M'he trobat, bueno, veient els nostres casos, em van proposar tirar endavant aquest projecte, projecte que no hauria volgut mai trobar-me fent-lo, però davant de la magnitud no em podia negar. Espero i desitjo que haver col·laborat en aquest projecte ajudi primer a fer molta consciència i docència del problema que tenim a sobre, que el tenim actualment, que la gent l'està patint encara, perquè tenim amiant a tot arreu, a molts llocs, contínuament, i després també, evidentment, és un memorial per totes aquelles víctimes que espero i desitjo que se'l facin seu. Per tant, amb aquest memorial esperem abarcar tant la gent del passat, que ja no estan entre nosaltres, com la gent del present i del futur, perquè això és una lluita que ens ve de molt endarrere, però encara ens queda molt camí per caminar. Gràcies.
Moltes gràcies, Jordi, per aquesta peça creada per tu i cedida als pobles de Ripollet i Cerdanyola del Vallès. Ripollet i Cerdanyola del Vallès, els treballadors i treballadores de la fàbrica d'Uralita i els veïns i veïnes víctimes de l'amiant. Doncs, com ho deia, moltes gràcies, Jordi. Crec que és un memorial significatiu per tots els treballadors i per tots els veïns, tant de Cerdanyola com de Ripollet, com per tota la gent afectada per aquesta malaltia. Donem per tancat l'acte. Moltes gràcies a l'ABAC, en nom de totes les associacions de víctimes.